Hola, bon dia. Em dic Tima, tinc 10 anys i faig quart i vaig a l'escola Beethoven. Us diré el llibre perquè el llegiu. El títol del llibre es diu Què hi ha darrere de l'arbre. L'ha escrit Leslie Williams. Els protagonistes del meu llibre són un nen i una nena que s'estan imaginant què hi ha darrere d'un arbre. Pensen en moltes coses, animals, ballarines, soldats i fins i tot un monstre. Un dia decideixen plantar miralls per veure què hi ha darrere d'aquell arbre, però veuen el que han pensat és una ximpleria. Després tenen una altra idea que l'haureu de descobrir quan llegiu el llibre. El llibre m'ha agradat perquè és bo, el que més m'ha agradat són les ballarines i els soldats. Espero que us agradi el llibre. Si voleu saber el final d'aquesta història, llegiu el llibre. Adéu, amics i amigues, espero que us agradi el llibre.